que passarem al programa, com l'altre dia el vam fer, és un programa en el que es veuran... Jo estic dintre o no? Jo estic dintre? David, jo estic dintre o també castigat com Marc? Estàs molt castigat. A més, o sigui, el Marc no està dins, no es veu directament, no es veu. És que estic tenint molts problemes. És el primer insult del 2021. I acabes castigat. Estic tenint molts problemes. Un tio de 40 anys, gràcies, David. El Marc directament no es veu. Hòstia, és molt fort. El Marc directament no es veu. I el Pere es veu congelat. Però bueno, tot i... Bueno, fot rasqueta, Rubí, fot rasca, Rubí, però tinc la calefacció posada des de la tarda, llavors no estic tan... Filomena. Escolteu, de veritat, jo aniria amb tot directament, aniria absolutament amb tot, rebria el convidat i que Déu ens beneeixi, amics. És important. Esteu d'acord? Dispara, tio, nosaltres no som importants. Doncs rebem el convidat, l'important, el que estrena l'any dels coneguts, l'actor, l'inigualable, Rubén Juste. Bona tarda, Rubén, com estàs? Una aplaudida, bravo. Per favor. Bravo. Gràcies per estar. Surto, estic o no? Estàs perfecte. Bueno, em sembla que estàs. Hòstia, no estàs, espera. Hòstia, ves parlant, és important. Ara sortiu tots, ojo! Ara sortiu tots en... Ui, perfecte. Vamos! És que s'ha saturat el programa, s'ha saturat durant uns segons. Disculpeu, Quatre tios tan guapos a la vegada, és normal que el programa es saturi. Hòstia, m'he posat molt nerviós, tio, perquè tu imagina't que, jo què sé, imagina't que Matías Prats es posa a presentar l'informatiu i veu que a totes les pantalles surten coses random, és que és impossible. I se li para el teleprompte, no? El tio començaria a fotre acudits del seu, saps? Clar, el teleprompte amb els acudits, no? Línia directa, asegurados. Rubén, com estàs, rei? Gràcies per estar amb nosaltres avui. No, gràcies a vosaltres, un plaer, ja tenia moltes ganes i la veritat és que començar el primer programa de l'any vostre és tot un honor. Hòstia. Home, és un grande, no cal que interpretis encara, Rubén, que això ja farem més tard. Ara, perdoneu-me, 24 hores d'actor, non-stop. Sí, actor 24 hores, Escolta, Rubén, mentre preparàvem el programa teníem un dubte, que és... Tot això de ser actor està molt bé, no? Tots coneixem a molts actors i actrius que realment es dediquen al tema, però ho veiem tan complicat que pensem com comença un actor a dedicar-se a això? Bueno, doncs jo la veritat és que, teniu tota la raó del món, o sigui, en general tots els sectors són molt complicats, però el sector dels actors, dels artistes, jo crec que és encara molt més complicat per la idiosincràsia que té el tipus de feina, no? La inestabilitat i moltes coses. Jo la veritat és que vaig començar una mica al revés. Al revés vol dir que quan va arribar el moment d'anar a l'Institut del Teatre, els meus pares em van preguntar, tu què vols fer? Vols anar a estudiar a l'Institut del Teatre? Vols fer tal? I jo els vaig dir, no, jo vull fer una carrera normal. Llavors jo vaig començar i em vaig treure... Jo soc llicenciat i doctorat en Ciències Polítiques. I bueno... Té molt d'actor, perdona, té molt d'actor ser polític, Bueno... Era una de les dues rames que volia agafar, o polític o actor, Sí, o sigui... Perquè ha sortit en el fotògrafo de Mauthausen, però podia haver liderat Vox sense cap tipus de... Se li gira una mica la vida, tu, i acaba allà dient, oye... Si hagués liderat altres coses, però sí, bueno, va ser com... Jo volia fer periodisme, realment, però no vaig arribar... Aquell any es va disparar la nota de tall i jo no vaig entrar per una centèsima i llavors vaig decidir fer Sociologia, vaig fer primer cicle de Sociologia, vaig trobar que les assignatures de polítiques eren les que més m'agradaven i m'interessaven i vaig acabar fent la llicenciatura allà. I llavors, paral·lelament, jo vaig començar fent teatre al meu poble, a Rubí, de molt petit. Bueno, el teu i el nostre. Sí, home, que aquí tots som quatre rubinencs, de pura cepa, Ojo, Rubí, Rubinencs al cor.
Home, festes majors, escardívol, l'estació, home, això és... Sí. doncs això. I la veritat és que va anar com una mica al revés, no? O sigui, jo em vaig anar formant a nivell d'interpretació, paral·lelament anava estudiant els meus estudis i va arribar un moment de la meva vida que em vaig replantejar moltes coses i vaig decidir fer el canvi, vaig fer el salt i llavors vaig passar-me a l'artisteo. I la veritat és que, no me'n penedeixo d'haver seguit aquest camí perquè, això m'ha donat un background i també una manera d'entendre les coses i la vida i una formació que sempre està allà i que sí que és veritat que quan hi ha moments difícils, com per exemple ha sigut ara, si pots tirar d'altres coses també que tinguis allà i tal. A part, jo soc molt inquiet i sempre estoy montando cosas nuevas y negocios, històries. Vull dir que sí, és complicat, però sí que és veritat que jo he intentat també sempre diversificar perquè és una cosa que ja de partida m'agrada i perquè crec que és important amb una feina així. Disculpa que t'ho digui així, però s'ha de tenir un parell de pebrots per dir, escolta, mira, deixo tot el que socialment no m'han dit que havia de fer la societat, no els teus pares, potser no, però la societat de, escolta, vaig estudiar una carrera, vaig a treballar i tal, i dir, no, mira, que em vull dedicar a la interpretació. I sortir-ne ben parat és de molt mèrit. La veritat és que sí, va ser una decisió superimportant i m'ha fet sempre molta gràcia perquè jo recordo, jo treballava en una consultora bastant coneguda que es diu Dalet, treballava en administració pública, perquè jo em vaig especialitzar al doctorat a polítiques públiques de comerç. I llavors vaig entrar a treballar en una consultora en temes de comerç. I jo treballava en aquesta consultora i em va fer molta gràcia perquè el meu jefe ja ho sabia, jo li havia explicat i tot. Ells em van donar totes les facilitats del món. De fet, vaig estar molts anys que jo treballava com a freelance per la consultora i mentrestant vaig estar estudiant teatre musical, vaig començar a treballar i durant molts anys he continuat vinculat a la consultora perquè anava fent projectets i anava fent cosetes. Però ells m'ho van posar molt fàcil, però va ser molt graciós el dia que els vaig reunir a la sala de reunions a tots per dir-los que deixava la consultora perquè me iba a dedicar a fer les Amèriques. A l'aventura. Però no, i va ser molt graciós perquè tothom al final, o sigui, allà a la reunió no, però després, tots a nivell individual, tothom venia i em deia ostres, jo què sé, recordo una companya, una amiga que més va estudiar amb mi sociologia i després polítiques i treballava a la consultora amb mi i em venia i em deia, hòstia, quina enveja, tio, perquè jo sempre he tingut la il·lusió de dedicar-me a la joieria, era una noia que havia fet molts cursos de joieria artesanal i mai capaç de donar el pas, no sé què. L'altre igual, l'altre que tenia la vocació de fer no sé què, i hòstia, jo mai tal. I et donaves compte, tio, que hi ha molta gent que té moltes inquietuds i que té molt d'allò i que, que jo ho entenc perquè ho he viscut, però entres en el cercle de, tens una bona feina, tens un bon sou, això comporta moltes coses, no? Un cotxe del nivell... Sí, més gamma, no? Una casa en comptes d'un pis i ja entres en un cercle que és tan difícil sortir, però sí, mira, vaig ser valent i la veritat és que no me'n penedeixo. No? Bueno, al final és el que tu dius, és arriscar-se, que la gent potser no s'arrisca per la por aquesta que tu dius de, hòstia, ara tinc un estatus d'una cosa que no m'agrada al 100% i si m'anés malament, hòstia, perdo tot allò. Llavors hi ha gent que potser el treball no és el que li agrada, però ho fa per tot el que resta darrere. Hòstia, doncs tu amb 2 pilotes, emprendedor i vinga, el que sortís. I èxit, perquè... I sí, èxit, no sé, jo sempre dic que en aquest mundillo s'ha de formar molt, s'ha de treballar molt dur i has de ser molt bo, però també has de tenir sort. És una barreja de moltes coses. L'Anna des del xat ens diu que Rubén va ser molt valent i tots, de fet, des del xat i també nosaltres et donem l'enhorabona pels èxits que has anat cultivant. Home, ens hem perdut un superconsultor, però hem guanyat un superactor. Llavors ens queda així la balança, saps? Per mi millor un actor, perquè un consultor potser no mai t'hagués conegut ni sabia el que estaries fent, però actors sí que t'he vist a sèries i pel·lis, o sigui que... i musicals. Què t'anava a dir? El top 3 de coses, si tu haguessis d'escollir de tota la teva carrera, del que has fet fins ara, a 3 coses o 3 actuacions o 3 interpretacions que hagis fet les millors, amb quines et quedaries? Doncs mira, és molt complicat això, però vaig intentar-ho.
Mira, jo crec que em quedaria amb Spamalot, musical, Spamalot, de Monty Python, que va dirigir Tricicle, que vam fer temporada al Teatre Victòria aquí a Barcelona i després vam anar a Madrid i va ser com la porta d'entrada per mi a Madrid, perquè jo m'havia resistit molt de temps a marxar a Madrid. Em trucaven per feines allà, però com tenia feina aquí no volia marxar. I Spamalot, amb Spamalot vaig decidir marxar i em va obrir moltes portes allà i va ser un musical, bueno, era un musical meravellós, o sigui, una comèdia boja amb un cast brutal i vaig aprendre tantíssim de Tricicle. Això també em va obrir portes per després tornar a treballar amb ells a Forever Young i crec que és un top bastant important. Després, no sé què podria dir. Igual et diria Los 39 Escalones, que és una obra de text, una comèdia que vaig fer aquí a l'Eixample Teatre, amb la mateixa productora, la mateixa companyia que vaig fer el Sugar, el Confal de Yalo Loco. Sí. Que també, si hubiera el top 4 estaria allà també. De les 4. Sí. I que era una comèdia meravellosa, que va guanyar un mogollon de Tonys a Broadway i va guanyar molts Olivers a Anglaterra. És una de les obres que té rècord Guinness de permanència, perquè va estar, ara us ho dic de memòria, però crec que va estar 13 anys en cartell a Londres. I a Broadway va estar també com 11 o 10 anys. I bueno, una comèdia meravellosa on estàvem la Laura Olivella, la Marta Tomasa, que es partien el paper de la noia, després el Richard Haney, que l'interpretava el meu amic Jota, i hi ha dos personatges superdivertits que són el Clown 1 i el Clown 2, que fan tots els personatges que van apareixent a la història. Fèiem com 100 i pico personatges entre els dos, i érem el Xavi Duc i jo, també el meu company sí, el Xavi Duc, sí. I era una bogeria, però era una meravella. Bueno, era un caos, no? Suposo, de tant canvi de paper. Jo que sé, al final, si interpretes tants personatges al moment... Els primers dies era una bogeria perquè, clar, anàvem canviant de personatge amb coses, amb un barret, amb un bigoti, amb molts elements. I clar, era tot molt físic. Si et deixaves alguna cosa que no estava ben preparat i no t'ho podies posar, ja et carregaves aquella escena. O sigui, era una bogeria bastant important. Però era tan meravellós, o sigui, una comèdia superrecomanable. I després... El 3. Digues. No, el 3, que jo crec que sé què diràs, però bueno, potser no, Però tinc una pregunta sobre el que crec que sé què diràs. Jo crec que el 3 és el fotògrafo de Mauthausen. A veure, diguem-ne que és la primera pel·li així gran, que jo havia fet un parell de pel·lis així més independents, de més baix pressupost i tal, però aquesta ha sigut, va ser la meva primera experiència en un projecte així gran, de molta envergadura, i va ser super guai. I va ser un repte en tots els sentits, perquè primer que em vaig haver de perdre 13 quilos, que crec que és el peor que he hecho en mi vida. 13 quilos. 13 quilos. És el que t'anava a preguntar. Hòstia, perquè això ho he vist... Clar, Mario Casas has fet un filferro. Tu també, tots molt prims. Clar, això és un treball de desgast corporal, perquè, hòstia, és una cosa que pot anar malament pel teu cos. El Mario Casas es va primar a 14 o 15 quilos. Però, clar, la qüestió és que jo vaig saber que entrava al cast com un mes i mig abans de la pel·li. Tenia un mes i mig per aprimar-me i tampoc sabia que m'havia de primar, perquè jo els deia, bueno, pero ¿cuántos kilos tengo que perder? Y la productora em deia, no, nos tienes que enviar una foto sin camiseta una vez a la semana y te vamos diciendo. Y es como de, claro, yo... Hostia puta. Y al último día, no, oye, que tienes que perder mucho más, ¿no? Es que, tío, no. No, o sigui, va ser així. Llavors, bueno, jo vaig parlar amb un metge, vaig parlar amb el meu entrenador personal, perquè a més, clar, o sigui, jo greix superpoc, el que tenia és molt múscul. I llavors, no, home, tu estàs físicament perfecte, a més, ets cuerpo 10 de Men's and Health, Joder, hòstia, t'han castigat molt durament amb això, És que, Rubén, t'entenc perfectament, Zero greix, molt de múscul, és que a mi també, si em posen amb aquesta tessitura, és que, no sé, em tallo un braç. Sabeu de lo que parleu, sí. A veure, a mi m'agrada, la veritat és que m'agrada cuidar-me, m'agrada fer esport i m'agrada menjar bé
i ja fa molts anys que em cuido, no només per un tema físic, sinó per un tema de salut. I clar, quan va arribar això va ser com de, hòstia, pues, no sé com fer-ho. I bueno, bàsicament em van dir, has de fer molt exercici cardio i no menjar. I jo, vale. Així de fàcil, no? No, ho vaig passar fatal, però, o sigui, els primers 15 dies recordo que és que em volia morir, perquè imagineu, o sigui, l'únic hidrat que menjaven tot el dia eren unes torrades al matí. Era tot el dia, clar. I el glucogen és l'energia del teu cervell, saps? Hòstia. I me'n recordo, els primers 15 dies, o sigui, va ser horrible, recordo que estava... Mal de cap també, suposo, no? Veritat que... Estava a casa de la meva germana allà a Mallorca, que tenim un restaurant allà els dos, i recordo estar a la caixa i liar la parda, però parda, De sobte amb la meva germana, Rubén, que havies curat aquesta taula una pizza en comptes d'un bacallà, que clar, no és un bacallà. El bacallà que una pizza, no? I jo, ai, perdó. I desconnectat, o sigui, bueno, horrible. I després recordo la sensació d'anar-me'n a dormir, mort de gana, que vols dormir, perquè pensava, somiava amb les torrades del matí, saps, del pal. Quiero que sea mañana ya, per menjar-me les torrades. Manjar de dioses, no, les torrades? Manjar de dioses, unes torrades de pan de centeno. O sigui, va ser horrible. I després el rodatge va ser molt dur, perquè en aquella situació ja no havíem de perdre pes, però ens havíem de mantenir. I va durar, llavors ja podíem tenir algun pequeño capricho i tal, que de tant a tant ho feia. Menjava uns donuts i el Mario es menjava un Kinder Bueno, que ell és un friki del Kinder i era quan nos dábamos el antojito era vamos a comer. Però el rodatge era horrible, el fred que fotia, que anàvem pràcticament sense roba. La sensació d'això, que estàs pajarito. Jo recordo moments de... El Mario em mirava i em diu, t'està entrando la paja, no? I jo, sí, vamos a comer pinya. I ens anàvem al camerino i menjàvem una mica de pinya, una mica de poma per tenir una mica de sucre i llavors ens espavilàvem una mica, però per exemple, els càterings eren horribles. Tots els que feien d'alemanys tenien uns càterings que menjaven sandvitxos, calents, frankfurts, xocolates, i el nostre era un bol amb fruita i era com al migdia ens feia pollastre a la planxa amb unes verduretes, 50 grams d'arròs integral, era, o sigui, horrible. Hòstia, us van castigar com per desgràcia la realitat, us donaven poqueta cosa entre els alemans, fotent-se com el Kiko i com ensenyant-vos-ho, no? De mira el biscuit, i la mossegada i vosaltres res. Passant-nos la xistorra. No, hòstia, està clar que el paper aquest té un desgast molt, hòstia, de tots els que veu fer de jueus, hòstia, i a part... Doncs això que tu dius tu físic, i més que tu que et cuides molt, segueixes cuidant per salut, fer una cosa tan antinatural com baixar de quilos, 13 quilos de múscul, per després tornar a pujar com estàs ara, hòstia, el cos no es pot... Llavors és un... El cos es torna una mica boig. De fet, em va costar molt de temps recuperar el pes, tio. El meu metabolisme va com canviar i vaig estar molt de temps, com un any i mig perfectament, menjant fatal perquè volia recuperar quilos i no hi havia manera. Va costar. Què t'anava a dir? A veure, tot això és molt interessant i realment podria fer preguntes molt interessants a l'alçada de fer una pel·lícula d'aquesta alçada, no? Però et vull preguntar, el Mario Casas és igual de sexy que el Pere Soler o no és per tant? O no és per tant? Haig de dir que el Pere Soler és molt més sexy que el Mario Casas. Sí? El Mario Casas perd físicament? Ja t'ho dic ara que sí. Ponen el cuerpo a cuerpo, Merci, Rubén. Han dit de no actuar i tu segueixes igual actuant. Gràcies per tot. Jo parlo sempre des de la veritat. Sí, el Mario Casas la pantalla l'afavoreix, diguéssim, no? Per dir-ho d'alguna manera. Sí, l'afavoreix molt, la pantalla. I a part, el Mario és un tio que coneix molt bé el medi i això em va sorprendre molt. O sigui, clar, porten molts anys fent sèries i fent tele i coneix el medi super bé i sap ja el que funciona, el que no funciona, i ho té molt per la mà i ell hi juga i sap què és el que li funciona. O sigui, en aquest sentit, el tio és super professional. Però sí, és veritat, jo a mi físicament no és un tio que digui... Doncs a mi m'agrada molt. Que em sembla sexy. Sí?
Físicament? De lo que he vist, sí, el to de parlar, no? La tipologia, no sé, em sembla bastant, no? Sí. Físicament no em sembla un tio... O sigui, crec que hi ha tios molt més sexis. Pere Soler. És interessant. Bueno, hòstia, la broma, mira, un actor i l'altre amb la broma, jo vaig pillant dels dos, Però per què, broma? No siguis humilde. Bueno, I tot el Marc. clar, per això. Perquè el Marc està en un altre nivell. El Marc és innombrable. El Mario Casas li menja el cul al Marc Jorba. Hòstia, bueno. Vale, bueno, llegim una miqueta de chat. La Cris ens comenta que Los 39 escalones va ser brutal. Suposo que sí, jo no l'he vist aquesta. La veritat és que he vist musicals teus, però aquest de Los 39 escalones m'ho has comentat. Això no era musical, era obra de text. Era obra de teatre. L'Anna ens comenta: ara veig que la feina d'actor és duríssima. Correcte? I Carremort diu que Mario Casas ha d'estar al proper programa dels coneguts. Serà el següent. Sí, serà el següent, estem en contactes. I ara... Ja li enviaré un WhatsApp. Bueno, clar, això. És que tens el seu número. Home, una videollamada a l'última hora no estaria malament al detall, Hòstia, Rubén, et curres una videollamada amb Rubén Juste i és el vídeo més vist dels coneguts 2021. Havíem de repassar l'actualitat del que estàs fent actualment, però si vols ho deixem pel final i així concluïm i així la gent sap què hem de fer. I ara ja comencem les seccions perquè són les 10 i anem una miqueta tard. Ara no ho escolteu vosaltres, però aquí està sonant música molt forta. I anem sense més preàmbul amb un to molt sexy. És que la música no l'esteu escoltant, és molt sexy. Amb la secció del David, la sax i jo. Mira, aquesta secció es diu anècdotes. tot molt currant menys el nom, El títol no estava al nivell, de l'expectativa que has començat a generar. Sí. Que sexy, to profund... Home, i aquell aire en la veu, que has d'haver continuat una mica, no? Sí, no. Haver allargat el to. Tenies que haver allargat el to, David, per donar més misteri, saps? A una secció que ja has vist que no té ni nom ni res. No, és igual. Doncs la secció d'anècdotes, la secció que jo faig aquesta setmana és del següent. Tots hem sigut una mica actors a la vida, sobretot a l'hora de mentir. I la pregunta que us faig ara i l'anècdota que m'heu d'explicar és la mentida més grossa que heu dit mai a una persona. Comença Pere Soler, va. Que et veig... Hòstia, jo. No t'ho esperaves, Et veia molt tranquil. No. A nivell de guapura. No, hòstia. No, home, ara em pilles fora... Hòstia, la mentida més grossa. Normalment no acostumo a dir mentides, només mentides piadoses. Piadoses, Piadoses, ja. Clar, vull dir que tenen més o menys marge, però, hòstia, mentides grosses... Vols deixar-te pel final o no, mentre penso una actual, puc dir que de petit, quan allò que treies males notes i els meus pares em demanaven on estan les notes, sempre eren mentires totalment que ja sabien el moment que era trobar, no, que no me les han donat, que no les tinc, no, però si ho he provat tot, ja te les portaré, quan ja feia potser des del dilluns que me l'havien donat i les tenia a la carpeta per ensenyar i firmar. Suposo que em fotia vergonya que em firmessin unes notes, suspeses. Jo què sé, amb 2, 3, 4 suspesos, saps? Per al final entregar-les l'últim dia i dir, sí, me les han donat avui divendres, i les necessito firmades per dilluns, i que me les firmessin al cap de setmana. Mentides d'aquestes, mentre penso alguna més important, però això ho he fet bastant. Passem al Rubén, si voleu. Rubén, la mentida més grossa que has dit mai. Hòstia, doncs jo la veritat és que no sóc molt mentider. Mentides pietoses també, com ells, però jo crec que potser les mentides així més grosses quan era adolescent i el típic i tenia parella i alguna vegada els meus pares havien marxat fora de vacances i jo els havia dit que marxava fora por ahí i llavors venia la meva nòvia a casa i a més recordo de fer trucades del pal fent sorolls, posant sorolls com de fons per dir, estamos no sé dónde, i estàvem...
Hòstia, això ja és mentires amb atrezzo, ja, efectes de so, no? Estem diluviant. Home, sempre he sigut molt actor, jo. Home, la performance, És important, la performance és important. La persona que tenies al costat fent d'ocell. Purrupu! Sí. Purrupu! Hòstia, espera. Platja. Jorba, la mentida més grossa que has dit mai. Aviam. Va, jo també començo dient no sóc una persona que diu moltes mentides, sóc un bon tio, tal. No, ets molt bon tio. Se t'estima. Deixeu-me tirar del clàssic, no? Del clàssic currículum, no? Aquest currículum que tu et fas i dius, bueno... Un currículum que jo vaig sortir de la universitat i semblava que estava preparat per anar a la NASA a una missió a Marte per trobar oxigen i començar ja una nova espècie humana a Marte, ¿vale? Però jo recordo sobretot un moment on jo estava fent una feina en un magatzem i em van oferir passar oficines. I passar oficines tenies que tenir uns requisits, no? Jo tenia que dominar el Word, tenia que dominar l'Excel, tenia que dominar l'anglès... Sí. I clar, aviam... Jo High level. Vaig dir, a tope, o sigui, Word cada dia, Excel, totes les factures de casa les tinc, però bueno, amb unes fórmules matemàtiques, hòstia, tal. I anglès, i vaig dir, bueno, no sé, que m'ho havien ofert fer de professor d'anglès i tal, i no em vaig fer de triple. Espectacular. I em van oferir la feina al desembre, a finals de desembre. I llavors, clar, jo tenia 2 setmanes de vacances, de Nadal. Intensiu total, no? Intensiu d'Excel, de Word, bueno, a l'anglès, buscant tot vocabulari relacionat amb la feina per anar preparadíssim. I de moment no m'han pillau. O sigui, bravo! Quina bona conclusió, no m'han pillau, De moment segueix allà. Et vas preparar molt bé per aquest paper d'administratiu, i veig que t'ha sortit tipus Rubén, la comparativa, Hòstia. Hombre, actor total, el primer dia camisa, buah. Exacte, que és molt actor i no sé què, però no sé, hi ha pitjors aquí, O millors. Aquí, sí, no, hi ha molt actor encobert, Home, Carremor diu que et va fer els deures, Marc. Hombre, Carremor va estudiar a la universitat amb mi. Bueno, t'ajudava bastant, no? Bastant. Doncs jo la mentida més grossa que he fet mai és... Ui, rei de 18. Trapellà TV. Ens ha fet un raid amb 18 persones. Perdoneu, però és que això s'ha de celebrar, tios. Un raid és que una persona que està en un altre canal acaba el seu directe i ens porta totes les persones. Bueno, benvingudes a totes les persones. Benvinguts i benvingudes. No sé si entendreu el català, perquè jo què sé, és que... Donem les gràcies a Rubén, que ho aconseguís gràcies a ell. Escolta, doncs el Marc pot parlar en anglès. És veritat, sí. No, perquè el que ens ha fet el raid es diu Trapella TV. Hombre, Trapella, jo crec que el català l'entendran, I us ho juro que no els conec, Trapella TV. O sigui, és el primer cop que conec aquest canal, doncs ara ens subscriuré, ara seguirem a Trapella TV. Íntims ara amb Trapelles. Deu ser un bon Trapella. Jo crec que es mereix un aplaudiment Trapella TV per haver-nos fet un raid amb 18 persones. Un aplaudiment, per favor. Merci, Trapella. Haver-nos portat 18 persones. I clar, la gent ens està seguint ara. Tenim 24 persones connectades per escoltar la meva anècdota. Sense pressió. Hòstia, justament, potser marxen. Sense pressió. La mentida més grossa que he dit mai. Jo treballava venent pa i bolleria. Vosaltres ho sabeu? Jo treballava de comercial de pa. Jo venia pa, vale? Al restaurant. Dolços. Sí, dolços, tot dolç. Tarta Contessa, me'n recordo. Tarta Santiago, Contessa, tot això, no? Aleshores, jo portava una tablet, no? En la que jo registrava, pues he hecho visita tal, no sé què. Què passa? Que el director comercial i el jefe em controlaven perquè es veu que hi havia un GPS en la tablet. I clar, jo havia de marcar totes les visites que feia perquè el jefe sapigués les visites que estava fent. Total, que un dia em crida el jefe.
I em diu... A mi despacho. Cuidado. I dic, voy pa allá. Dic, què passa? Dic, què passa? Diu, no, mira, David, que hem estat mirant el teu registre i posa que a les 9 estaves al restaurant La Toñi, però posa que estaves a la calle Oro de Rubí. Et van pillar, no? Dos jocs. Dic, com? On Dic, casualment dic, tens com? la casa. Sí, dic, com calle Oro de Rubí? Diu, sí, diu, clar, però és que després em marques aquí a les 10:15 que estàs al restaurant La Diagonal i em posa que estàs a la calle Oro de Rubí. I jo, Centro neuràlgico de restaurants, calle Oro, I jo, aviam, com pot ser? Com pot ser? Sí, però és que a les 12:15 em poses que estàs al restaurant l'Esmeralda i em posa que estàs a la calle Oro de Rubí. David, m'estàs prenent el pèl? Mira, la meva cara. I va ser quan vaig tirar d'interpretació i vaig dir això és que el programa tindrà un error. Això serà un error del programa, això és impossible. Jo pregunto, truca-la. Bueno, i em vaig trucar a l'Esmeralda, oye, dile que he venido, I aquesta va ser la d'això més gorda que m'he fotut, la mentida més gorda. Vas tirar d'error informàtic, Sí, home, clar. Exacte. Amb tots els teus anys d'interpretació, no?, que has estudiat, i el que se't va ocórrer en aquell moment és tirar l'excusa que tiraria el meu pare, no? Sí. Error informàtic. Es que esto no funciona, es que está El mal GPS no va bien. Es que GPS Perquè per molt que estudis interpretació, el retras segueix quedant a dins. No et cura, sinó... Clar, no et cura. Pere, t'has recordat alguna anècdota, alguna mentida grossa que hagis dit? No, hòstia, m'he quedat amb estat de xoc amb la teva anècdota, llavors no, ja deixo-ho de... Estat d'escola. Vale, perfecte. No, i a part amb el currículum treballat de Marc. Jo amb això m'he quedat i, hòstia, que les meves mentides... Les meves mentides no són res al costat de les vostres. Soc bastant prudent. Doncs res, anem amb la teva secció, de fet. Ara està sonant una música, tipus cafè, que ens portarà directes a la teva secció. Perfecte. Deixo un moment de silenci per fer-ho més radiofònic. Aquesta és la secció del Pere Soler. La persona que teniu a patge a l'esquerra, amb la barba. Jersei blau. Sensualitat 100. 0. Amb el Pere Soler fem GIF cinematogràfic i teatral. El títol tampoc estava treballat, perdoneu. No. Ja veieu que No. la presentació està molt La bé. meva secció... La meva secció és sobretot del teatre, perquè sé que ell ha fet el de Manhattan que ha explicat abans, però ell sobretot ha fet molt teatre, molt musical, i m'agradaria preguntar-li a ell, a vosaltres també, si ell ho sap, suposo que ho sabrà, però expressions o coses del teatre, perquè la gent que potser no és experta o va poquet o no sap del tema, entengui per què es diuen certes coses o algunes anècdotes o peculiaritats que té el teatre. Llavors, de les que més es diu, o més famoses que jo he sentit, és que ens expliqui ell o vosaltres les vostres interpretacions, i després la de Rubén, que és l'expert, perquè es diu, per exemple, de mucha mierda o molta merda quan fas una obra de teatre nova, quan l'estrenes, no sé si és sempre o només quan és la primera. Un clàssic. No, és sempre. O sigui, no es desitja sort, sempre es diu... O sigui, es diu que dóna mala sort desitjar sort al teatre. I llavors sempre ens desitgem molta merda. I molta merda ve perquè, antigament, què passava? Que quan la gent es desplaçava, la gent que tenia diners, principalment, es desplaçava al teatre, doncs ho feia amb els seus carruatges, amb cavalls, no? I llavors, quan més cavalls anaven al teatre, més merda s'acumulava al carrer. Llavors, si hi havia molta merda a l'exterior del teatre, volia dir que hi havia molta gent dintre del teatre. Llavors era com un desig de molta merda perquè això voldrà dir que el teatre està ple de gent. Hòstia. Llavors, clar, normal, com més merda hi hagués fora, millor a dintre, saps? No ho sabies, Pere? No ho sabies? No, aviam, més o menys ho havien explicat, però volia confirmar-ho si era una leyenda urbana o era veritat, saps? Però prefereixo que ell ho confirmi. També podia ser que, jo què sé, tens molts nervis i tal, hòstia, molta merda, vol dir que l'obra ha anat bé, et relaxes i cagues tota la tensió, la cagues per baix. És veritat o no? Podria ser això. Però millor, però llavors
ho hauries de dir quan s'acabi la funció, perquè si dius molta merda abans de la funció, l'has cagat, però ben cagat. Exacte. Però, totalment, Home, cagar-te enmig d'una funció és bueno... Hombre, és mínimo logro desbloqueado, O sigui... T'ha passat alguna d'estar actuant i tirar-te un rot o que et passi alguna cosa? Bueno, O un pet? tampoc això, però suposo alguna pressió d'allò. Has tingut allò que a mitja d'obra, hòstia, un apretón i eren com dissimulo o alguna cosa? Anècdotes així? Sí. M'ha passat, per exemple, a Forever Young, que fèiem de iaios de 90 i escaig d'anys i que estàvem tota l'estona a l'escenari. O sigui, no sortíem amb tota l'obra, no sortíem de l'escenari. Clar, allà quan ens passava alguna cosa, era terrible, però terrible. I sí que recordo un dia estar amb gastroenteritis i en un moment que jo més o menys vaig calcular que em donava temps de sortir, que no molestava darrere de l'escena que hi havia i tal, i estava cantant un altre company, vaig sortir corrents i vaig anar al lavabo perquè, imagineu-vos, quan tens gastroenteritis, que tens aquella necessitat de que ja no pots aguantar i ho passes fatal i vaig sortir per potes i vaig anar corrents al lavabo i vaig poder sortir. I em va passar a mi i als altres companys moltes vegades d'estar-te pixant i clar, portes una hora aguantant-te. A part no pots ni cantar bé, o sigui, és horrible. I sí, d'aquestes m'han passat unes quantes. Home, vas fotre un sprint... En aquell moment, si estaves fent d'avi de 95 anys i tenies ganes de tirar-te un pet, home, saca-lo. Clar, ho pots integrar. Metido en el papel, no? Que ara el moment, Rubén. Clar, pets, evidentment, et tires, o sigui, si surt, no, tampoc és que ho facis voluntàriament. Tot i que sí que hi ha gent que ho fa voluntàriament. Jo tinc un amic, company que ha fet molts musicals amb mi, que no vull a dar su nombre, però sempre perquè és el típic que estàs en escena amb ell i hi ha un moment que el focus està en una altra part de l'escenari i està així amb tu i se't tira el pet a la cara. Com em fa això, tio? Bueno, sobretot quan no te'n recordes del text és fàcil, ho integres i punto. Bueno. No? És performance de l'actuació, Raca. Hòstia, vull pensar que això, deixar-me anar... Quan no te'n recordes del text, creu-me que no se't passa pel cap tirar-te un pet, tio. O sigui... No, em referé... Jo he passat a un altre tema, jo he passat a un altre tema. Ara, quan no te'n recordes del text, tu ho integres. Impropon, hi ha improvisació, una mica, o... Improvises, vols dir? Sí. A veure, a mi m'ha passat molt... La veritat és que... Molt poc. La sort que m'ha passat poques vegades, quedar-me en blanc. Però m'ha passat. Recordo una vegada a Spamalot, amb el Jordi Bosch, tenint una conversa amb ell, que ell feia de rei i jo feia de Sir Galahad, i quedar-me en blanc, però t'ho juro, o sigui, llavors l'adrenalina del cos fa que text, i recordo que em vaig inventar, o sigui, vaig dir el mateix que havia de dir, però inventant-m'ho amb altres paraules que el Jordi Bosch em mirava així amb una cara com dient... Què haces? Bueno, la gent no ho nota, perquè l'energia del missatge és el mateix. Però, bueno, quan és text és una mica més fàcil. Quan és musical, per mi és més difícil. Hi ha gent que té molta facilitat. El Paco Arrojo, que és un gran actor i un gran amic, que ha fet moltes coses i molta visió, ara està fent La Llamada, el musical, i sempre ens en fotem d'ell perquè el tio té una facilitat per inventar-se lletres, o sigui, per fer rimes, improvisant. O sigui, ell s'equivoca sempre, se li obliden les lletres, però el fort és que sempre s'inventa una lletra que rima, tio. A mi em va passar una vegada. Hòstia, que fort! Fent de Miserables feia a la segona vegada que es va fer, perquè vaig estar a 2 produccions. A la darrera producció jo feia de l'Obispo i tenia l'escena quan el Valjean... Disculpa, pot ser la canció del Mesón que ens comenta Chris? No, la canció del Mesón era quan feia de Thenardier. Ah, vale, perdona. És que dic que no coincideixi la història amb el xat. És que ha fotut tants actors al moment, hòstia, que és un caos total, hòstia. Tu t'agafen per 10 actors, el tio és reducció de personal. Rubén va fer de 10 tios, ja està, saps? Rubén multiusos, no? I recordo que jo li donava la plata a Valjean i li deia com que podia marxar tranquil i tal, que clar, la plata que li donava l'Obispo és el que li va canviar la vida a aquell senyor, no? Sí. I llavors hi havia un moment que em girava al poble, tenia tota la companyia darrere meu, que en aquell moment estaven vestits com de poble, amb torxes, amb foc i tal, i cantava el final de la meva cançó. I us ho juro que va ser
i recuerda bien, hermano, i em vaig girar així, vaig quedar en blanc. O sigui, el meu cap anava buscant paraules, jo sabia que havia de dir alguna cosa que rimés en paz, perquè era l'últim que deia. I t'ho juro, no sé ni el que em vaig dir, vaig començar a dir coses dintre la cançó i tots els meus... Clar, jo d'esquena al públic i tots els meus companys de cara a mi, mirant-me a la cara, i tots així. Hòstia. No sé, a hores d'ara no sé què vaig dir. Però bueno, va acabar amb ovació, no? Al final van acabar ovacionant a tu i a la companyia. Llavors vas sortir per la tangente, quan vas sortir, o sigui que... Tots contents. Terrible. Bueno, després farem, aviso, als 18 espectadors que actualment tenim, que després farem una improvisació als 4. De moment seguim amb el Keith. Espera. No, referent a això de... Torno a lo de mucha mierda, que tothom ve que ja sabia, ho havia confirmat. També havia vist que als teatres anglesos, que Marc ve que és un expert en anglès, en vez de dir mucha mierda, que no sé si és aquesta versió, tenien la de break a leg, que Marc ens pot traduir què vol dir, no? Break a leg, Marc, què vol dir? Hombre, romperse una pierna. Llavors, ara Rubén ens pot explicar per què... Home, si em diguessis, jo què sé, Harheimer... Ara no em treguis mèrit, treguis mèrit. Bueno, vale. No, hòstia, molt ben sapigut, Jorba. Gràcies. Es nota el currículum. Com es nota aquest secretari anglès. A més que té el Marc, jo crec que ens podria explicar què significa a la cultura teatral anglesa o anglosaxona, break a leg, no? Aviam, jo podria, però clar, deixar-te malament que tu pots explicar i cada de puta per favor, Marc, que té el Rubén. Home, jo no trauré aquest moment. No, mèrits mai, el convidat mai. Marc, sabem, tots els presents sabem que no ho saps. Inventa tu, per favor, inventa't una història. Vinga, break a leg. Per què es diu... Break a leg. Com a desitjar sort, per què? Hòstia, és que amb lo de mucha mierda jo m'havia fet ja les meves paranoies, ¿vale? Perquè jo no ho sabia, però clar, break a leg... Hòstia... Pensa que els anglesos són molt raros, Marc? O sigui, pots inventar-t'ho i potser encertes, perquè com que allà és com un món a part... Jo crec que has de pensar en l'elegància que tenen els anglesos. Ara, hòstia, quina assistència has donat, Sí. Collons, pues si això era una pista, a mi... Ara mateix m'acabo de sentir, deixa'm fer el paral·lelisme amb el Barça, quan el Messi li dona un passe al Griezmann solo davant del portero, no sé què haig de fer ara mateix. No tinc ni idea. Break a leg. Passa palabra, no? Passa palabra brutal. Ara mateix estic vivint el que vas viure tu, Rubén, en aquell moment on et quedes en blanc, que no saps què dir. Ara me sento com tothom m'està mirant i dic, què collons dic? No ho sé, ni idea. Bueno, doncs res, Rubén, tira'm la veritat. Amb l'única i verdadera. Bueno, a veure, el que diuen, el que a mi m'han explicat sempre, és que o sigui, quan es saluda, tu fas com doblegues com la cama, ¿vale? Per saludar, i els anglesos això ho fan molt bé, amb aquesta elegància que tal. I llavors, clar, què passa? Que els actors més aplaudits són els que més temps es passen així, ¿no? Y llavors és com la relación de romperse una pierna, ¿no? Romperte una pierna porque te van a aplaudir mucho y vas a ser muy, muy ovacionado por el público. Ah, que bona! Per aquí. I jo afegeixo amb la xuleta que tinc, que a part d'aquesta reverència que es feia així, en els inicis del teatre, si era una bona obra tiraven monedes. Llavors, la reverència i a recollir les monedes del terra. Ja. Mira, això no ho sabia. Bueno, ho he tret d'aquí, no és que sigui un extra de teatre, o sigui, tiro de google.com i m'ho ha dit, però bueno, era per això dels inicis. Igual que els carruajes era dels inicis també, quan anava gent amb cavalls, doncs les monedes, suposo, d'un centavo o el que tiressin, jo què sé. A veure si rescaten aquestes tradicions. Euros, no? Tu vas fotent allà... Sí, perquè... Els bitllets no arribarien, saps? Si no fan una bola i els tiren, saps? Un avioncito amb el bitllet de 200, aquest potser sí que arriba. Un dron amb una cistella. Ja. Va ficar en la canasta. Ui, Carremor, hòstia, ha donat un titular molt bo que és Wikipera. Ah, bueno. Podria ser. Wikipera, ojo, m'ha agradat molt, Li ha canviat una lletra, però bueno, no passa. Wikipera. Ara, endavant.
No, bueno, he fet aquestes anècdotes. Ara també, que jo tampoc ho sé, perquè no estic molt ficat m'agrada molt anar al teatre, però no estic ficat en el mundillo intern. Allò de neu que no es pot anar de groc, ja m'agradaria saber-ho per què. Si també són, jo què sé, per què el groc i no el verd o el, no sé, per què hi ha aquesta com mania a l'amarillo? La veritat és que la superstició aquesta no sé d'on ve. Sí que és certa que es diu que al teatre no s'ha d'anar de groc. Sí que és veritat que és una cosa que potser la gent més antiga sí que ho tenen com més interioritzat, però ara avui en dia és com de... En aquest sentit passem bastant, tant en el vestuari, però hi havia èpoques i gent que ho tenia com molt present. Bueno, de fet, per exemple, el Tito Luchetti, que és un dels millors regidors que hi ha aquí a Catalunya, jo he treballat molts cops amb ell, i és Luchetti. Tito Luchetti, sí. Sí que és familiar d'Alfred Luchetti i tota aquesta saga? Mític, actor, Alfred Luchetti i tota la saga, el que el conec. No, ara no em marco ningú un pegote, l'havia vist a sèries dels 80-90, Ja està, ja callo Wikipedia, ja està. No, Wikipedia. És un dels millors regidors, jo he treballat molts cops amb ell. De fet, als 39 escalones va ser la darrera vegada que vaig estar amb ell. I ell és superprofessional i tal, i aquestes coses, per exemple, les té superinterioritzades. I hi ha dues coses que ell té com a d'allò, i l'altra no sé tampoc per què és. No pots xiular a l'escenari perquè diuen que dona mala sort. No. O sigui, si tu passes pel seu costat durant la funció i per lo que sigui estàs fent, o xiulant la cançó que està sonant a l'escenari, no xiulis! Però allò cabrejat, del pal. I amb el tema groc, igual, és com de qualsevol cosa groc que portis, no, a l'escenari amb groc no. Recordo que a Spamelo també es portàvem, hi havia un número de Busca el lado bueno de vivir, la cançó mítica, de Monty Python. Exacte. Sí. Doncs sortíem tots amb un paraigües de color groc, que també era una mica la simbologia amb fotres del Jo ho sé... Hòstia. Jo ho sé, el del groc. Es veu que hi havia un actor, em sembla que era francès, un actor i autor molt bo i tal, que va morir a l'escenari amb una prenda groga. I des d'aleshores va passar això. És cert, Wikipedia? Molière. Ara us ho confirmo. Molière. Molière, ara me'n recordo. Gràcies, Cris, des del xat. Sí, Molière, que va morir de tuberculosi, es posa aquí a la Wikipedia, fent la seva obra de teatre, El enfermo imaginario, i anava de groc. Suposo d'aquí s'agafa la mania aquesta, amarillo nunca más, igual que el morado també, que també posava aquí, no sé si el color així granate o morado també té aquest malfario, i suposo que són colors que la gent, els mites com Luchetti i aquests dels inicis, volen tenir a rajatabla. Rajatabla, sí. Doncs sí, la Wikipedia confirma. Va. Alguna cosa més? Ja per acabar, l'última pregunta, que ell segur que ho pot saber. Sabeu vosaltres quina és l'obra de teatre amb més personatges a escena, més atrezzo, més performance, com hem dit, i a part amb més representacions, que porten molts anys en cartell? Sabeu dir quina és? Vale, jo ho escriuré perquè no em digueu copion, vale? Això és concurs. Jo no ho sabia, Això és concurs. Jo no ho sabia. Aquí qui guanyi... Marc, escriu en un paper. El Rubén serà l'únic que contesti. Vale, però escolta, obra de teatre, parles de musical o parles de musical? Sí, suposo que és una obra, per lo que crec que és musical, sí, a més sí, és un musical. I a part amb bastanta fama i potser per tu molt coneguda l'obra també, per lo que has dit, saps? Hòstia, Carremor diu una, no la diré en veu alta, jo he apuntat una altra. Tu l'has apuntat, Jorba? Jo, segons Wikipedia, traducida en 21 idiomas y tiene más de 27 años en cartelera, superando los 11.000 representaciones. Quina? No has dit el nom, no? No, encara no ho he dit. Vale. Jo dic, primer jo, que ho he apuntat en un paper. Després el Jorba i després el Rubén. Carremor... Llavors... Bueno, no, espera, i després Carremor. Jo dic el Rei León. Jo dic el Rei León. No, mira, Rubén ja t'ha matat directament. Rubén! Vale, Marc, digues. Hòstia puta, és que a mi...
Jo estaria com tu, Marc, no tindria ni idea, tampoc, llavors... Vinga, em tiraré un triple de la única que a mi em sona, que és Cats. Ja està. Hòstia, que aquesta és de les que jo he vist que també tenia èxit, però no és Cats, eh? Aviam, Rubén, posa'ns en situació. Cats crec que va estar 21 anys. Hòstia, No m'equivoco. imagina't. Però què has dit? Que és la que bat el rècord de més anys en escena? En un escenari? No, jo dic que és la que tenia més gent en escena, més gente, més gent, amb actors o més personatges. Suposo que allò era... Llavors allò, quan estan tots a escena, no deu caber ni un alfiler, tots al seu lloc, perquè si no caurien de l'escenari, suposo. Vale. Rubén. Pues no ho sé, però jo crec que ha de ser Miserables, perquè 27 Los anys... Miserables, és que... que un ja ho aplaudiment per Jo estava entre els dos. Estava entre els dos. Quan vaig fer jo... O sigui, quan jo vaig fer la producció de Miserables, la primera, que va ser a Madrid, al Lope de Vega, era la celebració del 25è aniversari de Miserables. Llavors, per això em quadrava una mica a nivell Sí, doncs Los Miserables, segons posa, que tu has fet la representació, no sé si aquí, no sé si l'original deuen ser totes iguals o es fa reduint, però diu això, que són... Són totes iguals. Dos disfraces, deu ser un cachondeo de ara em poso un barret, ara no sé què, que no sé, cadascú es posa el que toca, i sent una persona en escena. Jo a Miserables, Llavors... en veritat, sent una persona, o sigui, sent un personatge, si sumes tot. Sí. En veritat, nosaltres 35 persones en l'elenco, més els 12 músics, o 13 o 14 que hi havia, més tot l'equip de vestuari, de caracterització, els tècnics. O sigui, quan anàvem de gira, eren 21 tràilers per portar totes les coses. I jo recordo... Tot de roba. Jo tenia 18 canvis de roba, i 18 canvis de roba de quedar-me en calçotets, o sigui, no del pal, me pongo una chaqueta, me pongo un gorro, no, de quedar-me en calçotets, quan fèiem dobletes, a més la funció durava 3 hores, quan fèiem doblet, imagineu-vos, és una hora abans que entres al teatre, 3 hores de funció, una hora entremig, 3 hores de funció, imagineu-vos totes aquestes hores dintre el teatre, i canviar-te 18 cops en una i 18 cops en l'altra, o sigui, al final els dits ja ni m'anaven de botons, perquè a més era tot amb botó, ni velcros, ni hòsties, perquè venen les guiris i les angleses i controlen que tot estigui com elles volen i recordo que era molt cansat. Hòstia, bueno, per això dic que m'ha fotut com gràcia tot aquest atrezzo, imagina't, ja més ràpid que l'Open, traient un disfraç i fotent-te un altre. Suposo que ara ets un expert a fer saps, a canviar-te de roba, llavors acaba avui el programa canviant-te i posant-te el pijama davant nostre, va, jo què sé. Però és que jo arribava a casa i sempre fèiem conya, i no tenia ganes de treure'm la roba, era com de otra vez. Tal qual a dormir. I ja l'última, que aquí sí que em llenço, perquè no sé si és real, això m'he pensat, que sé que amb el teatre anglès, que és el més original, sé que hi ha una obra que porta molts anys representant-se. Llavors vaig a tirar-me a la piscina sense saber si és correcta la resposta, després ho comentem tots els 4. Quina és l'obra que porta més anys representant-se? A Anglaterra jo crec que és la que més. Jo no sé si és la que més en tot el món, però a Anglaterra apareix una que jo he vist, que l'he vist aquí a Barcelona quan s'ha fet la versió. Llavors, aviam si vosaltres sabeu quina és l'obra. No és musical. El fantasma de l'òpera. Però si diu que no és musical, no puede ser. Clar. Jo crec que sé quina és. Crec, Macbeth. Tu, Marc? Jo respondré després del Rubén. Ah, sí, que cabrón. Macbeth. Crec que és una obra que es va fer cap als anys 1950 o 60, no ho sé, em sembla. Ara m'ho invento, estic inventant-m'ho tot, però ja quadra amb l'escriptora de l'obra i que porta fent-se fins al 2021 perquè es va fent. Llavors deu portar com 70 anys en escena, sobretot els mítics teatres d'Anglaterra, no sé quins, però Broadway, no sé, saps? The Phantom of Opera, Macbeth. I a Espanya s'ha fet molt i fa poc es va fer una versió que dirigia el Víctor Conde, si no m'equivoco, i estem parlant de la mateixa obra, que és La Ratonera. Ah, sí, hòstia, cony, és que no el puc enganxar mai. La què? Quina? La Ratonera. Ni puta idea, que inculca soc, tio. No, bueno, jo ho sé perquè és una obra d'Agatha Christie, que és una escriptora que m'agrada molt, llavors l'elenco sempre, i és una que anava fent, jo anava per allà al Paral·lel, deu ser el Teatre Paral·lel, no sé el nom exacte, però la feien allà, i vaig anar a veure'l allà.
Amfiteatre, entradeta de tio humilde com jo, no primera línia, però força bé, o sigui, a mi em va agradar molt. I crec que l'any passat la Mari... El Teatre Ah, Polo. sí. Sí. Aquesta és la versió del Víctor Conde, que jo dic. Val, doncs vaig veure aquesta, em va encantar, i sé que l'any passat... No, perdona, dic, crec que La ratonera és l'única obra de text que està en el top 5 d'obres més anys en cartell, o sigui, tota la resta són musicals, estic segur. Són Cats, el fantasma de l'òpera que deia el David, Miserables... I crec Jorba, què? Sé o no sé, Jorba? Ets el puto amo. Sé o no? No, i això. I jo sé que la Mariona Ribas, que sortia al cor de la ciutat quan era d'allò, sé que l'any passat va fer l'obra, no sé si la ratonera o una altra d'Agatha Christie, vaig contactar, bueno, per Instagram, no sé si era qui em va contestar ella o no, però sí que quan vaig voler anar a veure el teatre es va començar tot a cancel·lar i no he anat a veure-la i ara no sé si està en escena o no, però aquestes d'Agatha Christie, el poc que vaig a veure, m'agrada veure's al teatre. I aquí, hasta aquí mi secció. Hi ha unes quantes que constantment es van fent noves versions, com Los 10 Negritos, per exemple, que també és una d'Agatha Christie que es fa molt. Sí. Bueno, aquí a Rubí, a la sala, no sé si fa un quant temps, el Sergi... Ui, se t'ha tallat, rei. Se li ha tallat. Al Pere li ha donat la Filomena en tota la cara. Sí, o sigui, estava molt a tope i de cop se li ha tallat... Espera. Sí. Estem A mi recuperant. s'ha quedat amb una pose com, no? Cuidao. Pose rubinenca, Sí, hòstia. Que te meto dos joya o t'apunyalo, saps? Ha quedat aquí, cuidao. Hòstia, s'ha quedat pilladíssim. Bé, anem amb la següent secció mentre es torna a reconnectar el Pere Soler. Un aplaudiment pel Pere, tot i que s'hagi pirat perquè sí, un aplaudiment per la seva secció. I ara anem amb la secció, amb l'última secció i la més esperada, que és la secció del Marc Jorba. Un segon que poso música. Posa música perquè... Amb tots vosaltres. El Marc Jorba presenta... Estic pensant, Això de tenir que improvisar els títols... Això ho hem de preparar abans, Ho hem de deixar de fer. Improjorba. Improjorba. Endavant, Jorba, amb la teva secció. Molt bé, aquí jo he decidit posar-vos a prova, vale? Amb una experiència d'improvisació, perquè molt bé els actors us donen el paperet, esteu allà a casa vostra tranquils, estudiant, pum, vale? I tens un director que t'ho diu. Però ara aquí, a cara de perro, vale? Farem una simulació d'una reunió de feina, d'acord? D'aquestes típiques que ara estem fent tots online, perquè és el que hi ha, i hi ha hagut moltes anècdotes de que enganxaven a un tio que sortia amb el barnús perquè venia de dutxar-se, no? I aquestes coses. Sí. Haurem de fer cadascú un rol, vale? Però haurem d'incorporar... Atenció, parlant d'incorporar, sembla que el Pere torna? No jo crec que... Al revés, s'ha desconnectat. Ha fet en plan... Pistol, aviam. Ara que li tocava treballar una mica, ha marxat el Pere, ja el coneixem. Sí, bueno, ara el Rubén està en la càmera del... O sigui, està en el facecam del Pere, però bueno, ja sabeu que és el Rubén, Bueno, els dos tenen una bona planta, així que... Sí. Ja veus, Pere, que... Ai, Pere. Si ha de substituir algú al Pere, hauria de ser el Rubén. Sí, perfecte. Nou substitut cada diumenge, Rubén? Aquí dando el callo. Hòstia, ara s'ha desconnectat, no? Bueno, ara es torna a connectar. Ara s'ha connectat. Hòstia, tio, està el pobre... Vale, si us sembla, mentre el Pere intenta tornar a entrar, anem a activar el xat, perquè ha de participar molt és cert. En aquesta experiència d'improvisació. Ja el tenim aquí. Vale. Pere, què ha passat, Pere? Suposo que per ser passat, suposo que el mateix programa diu mira, un tio que parla massa puto carrer i m'han tallat amb molta duresa. Suposo, no he passat el tall, llavors castigat a la nevera. Perdoneu-me. En silenci. Eclipsant el convidat, no? No, això mai. Però m'he animat amb la ratonera i Agatha Christie i dic, mira, estàs parlant massa. Tu has començat el programa sabent que eres més sexy que Mario Casas i ja has dit, aquesta és la meva.
Bueno, el Marc, què ens deies de la gent del xat? Sí, això, com us anava a dir. La gent del xat necessito que estigui escrivint paraules molt random, vale? Que nosaltres haurem d'incorporar en aquesta escena que farem de 3-4 minutets. Tampoc us robaré molt de temps perquè ja comença a ser tard, d'acord? Vale. La gent del xat ha d'escriure, jo què sé, m'ho invento, futbol, bigote, vale? Paraules molt random. El David, que està connectat amb el xat, n'agafaràs 5, d'acord? 5 paraules, les que més t'agradin a tu, de les que estiguin dient, i llavors nosaltres farem aquesta escena de reunió de feina, vale? I haurem d'anar, aviam, com intentem de fotre aquestes 5 paraules. Vale, així que és una reunió de feina per Skype, per ho que entenc, com si fossis un Skype o un tipus així, i amb les paraules que ens donguin el Carremor i companyia, perquè ara ja no són els espectadors, són Carremor i companyia, les integrarem en aquesta improvisació. Correcte. Vale, perfecte. Perfecte. Digueu-nos, hauríem d'adoptar cadascun rol, no? Sí, qui vol ser jefe? Això, aviam, jo tenia unes proposades, però bueno, això com vulgueu, Vull dir, ja, el típic, el jefe, no? El que canalitza una mica la conversació per on va, el que treu els temes que hi ha que tocar, no? Això David, suposo, no? Com a jefe d'aquest gran programa, o què? No? Hauria de... A mi no m'agradaria, la veritat. Si jo he d'escollir, prefereixo ser més cap avall que ser més cap amunt. Bueno, jefe, què més? Si no, jefe, el següent... secretària, entre cometes, no? Secretari, la persona que està més... Home, que machista. Secretària. Secretària. Home, tio, que machista. Diu, secretària. Home. Jefa. Perdona, que m'ha fet molta gràcia, Perdona. Adjunta de direcció. Soc molt gilipolles, m'ha fet molta gràcia. Vale, secretari. Jo què sé, el típic que és que donen moltes estadístiques, molt numèric, sempre parlant de percentatges, no tendències. El comptable, qui serà el comptable? Comptable, no? Tema de números. Jo no sé, un altre perfil, com per exemple una persona amb la que vaig treballar jo, que me l'estimo moltíssim, el típic veterano de guerra, que diu esto, s'ha que ho boicoteja tot, que diu esto no se hace así, antes había que hacerlo así. Saps el que et dic? El tio que està, no, allà fotent guerra, fotent bar. Per veterano, no, suposo que a mi m'aniria d'aquest paper de vell cascarràbies, no? Com aquells papers que tenia la ràdio fa temps, no? El vell verd i això. Sí, vale. És potser el teu gran moment de tornar a veure aquelles imitacions que veies a Ràdio Rubí, Pere. La ràdio del vell verd, Ja, però no sé si tornarà la mateixa veu d'abuelete, però puc fer de veterano. Si voleu, puc fer de veterano. Vale, qui vol fer de jefe? El Marc, no, a dir? El Marc de jefe, tu fas de secretari. Rubén? Jo em penso que faré diferents personatges. Home, clar, si un tio que fa en una obra 10 personatges, pots fer el listillo, el que no s'entera de res. Pots fer de veterano com jo, i som aquí. Deixeu-me improvisar de personatge. Ara. Si ens despistem una mica, fins i tot es comença a canviar de roba, saps? M'havia d'haver preparat. Treure aquí Vale, perfecte. El David està mirant paraules del xat, està apuntant. Vale, sí, ja ho tinc. Sí? Ja tens les 5? Sí, vale, les paraules que farem servir en aquesta improvisació, borro una perquè el punyetero Candemol ha ficat Etiòpia, i ja sé per què ho diu, per un xiste molt dolent, que ja el coneixem. Vale, les paraules són... Espera, que estic escrivint, no puc fer les coses ara, soc un home. Donut, apunteu-les, perquè si no, no sabreu. Donut? Donut, connexió, música... Com? Sí, donut, Sí. Connexió. Connexió. Música. Música. New York. New York. Sí. New York. Gràcies. I escopinya. Buah. Vaja. Les 5 de Candemor, no? Suposo.
No, però bastantes. Vale, jo apago directament la música, vale? Ara mateix no us veureu, 3, 2, 1, màgia, no us veieu. Quan digui ja, és que us veieu i comença la reunió, en la qual el Marc Jorba és el jefe i ha de parlar d'un tema que a ell li convingui, perquè... Jorba, ens has de donar un tema, per parlar? Us haig de dir un tema de reunió. Ara que estàs a punt de donar el passo, sí? Ni jo sé el tema. Vale, perfecte. Improvisat total, fins i tot per mi, perquè no sabia que havia de fer el jefe, així que... Vale, perfecte. Doncs amb aquesta improvisació comencem en 3, 2, 1... Endavant. Bueno, molt bona tarda a tothom, gràcies per venir. Sé que és complicat estar treballant des de casa per tots. Hola, perdoneu, és que estava fent una història i bueno, no, perdoneu. Bueno, veig que et fa gràcia, bueno, no passa res. Digue'm, perdona, de què estava parlant? A mi això de les videollamades no m'agrada, Això és el primer. Jo m'agradaria els 4 a la reunió al despatx com s'havia fet sempre. A mi tanta mòbil i tanta història no m'agrada. M'agraden les coses cara a cara. A mi el que m'agrada és que deixeu parlant-me, perquè encara no he dit ni de què collons parlarem i ja m'esteu interrompent. Sí, és que no sé de què va la reunió, no sé de què... De què passa? Vale, anem a parlar, d'acord? Ens foten fora, és que ho sabia, ens foten fora, tio. Et pots callar la puta boca? Perdó. Gràcies. Un ERTE. Anem a parlar de com crear un equip de professional de videojocs, de eSports. Vamos! Anem a sentar les bases. Aquest 2021 crearem un equip de videojocs professionals. El que necessito de vosaltres és que em comenceu a donar idees de com comencem. De eSports, jo conec un de New York que és espectacular. Si voleu us el comento, us l'explico. No, però a veure, o sigui, de eSports, sí, a mi m'havien contractat per una altra cosa, o sigui, no entenc per què m'esteu dient ara de eSports, o sigui, ja sabeu el meu currículum i és que de veritat que no entenc res. Bueno, és que és el nou. Com et deies, perdona? José Luis. José Luis... Ja ho vaig dir jo, que gent així no tenien que contractar gent així tan jove. És que ja ho vaig dir jo. José Luis, els ous. Sisplau, Pere, treu-me el José Luis aquest. Desconnecta la càmera del José Luis aquest. No, jo no sé ni com va. Toma por culo. Espera, lo dijiste tú y lo dije yo, tío. Es que no puede ser. Esta gente joven, que es que me tienen hasta... ¿Qué te voy a contar? Ya te lo dije, Alfredo. Ah, no, Alfredo. Ya está aquí el Alfredo. Es que... Toda la vida trabajando aquí. La empresa para adelante. Y ahora vienen los niñatos, los millennials, con los tweets, con el Facebook y con el Instagram y se piensa que aquí van a cambiar toda la empresa y todo. Y es que me tienen hasta los... mira. Te lo dije, Alfredo, nos van a retirar a los dos, 40 años aquí los dos. Y nos van a retirar niños que no saben ni hacer la O con un canuto. Pero gente, escuchadme, Alfredo, escúchame, los eSports, ¿no sabéis lo que es, tío? ¿No conocéis el equipo de New York? ¿Los New York Donuts? No, mira, la conexión, yo creo que la conexión no... Hostia, ya perdí la conexión. Está fallando la conexión, sí. Bueno, pues yo conozco los New York Donuts, que son un equipo de eSports de ahí de New York, ¿no? Que lo están haciendo súper bien y tienen un proyecto que lo han presentado y tal. Si queréis os lo traigo. Vale, pero ¿cómo empezamos? Las bases. ¿Cómo empezamos? ¿Qué hay que hacer? A ver, lo que hay que hacer... Sí, ideas, coño, que para eso os he llamado. Esto no va bien, yo creo que había que hacer un convenio de colaboración, no sé, con alguna empresa así potente, tipo de, no sé, alimentación, de bollería o yo qué sé, de donut, por ejemplo, ¿no? Patrocinadores, sí, es lo que yo pensaba. Hostia, o algo... el patrocinador que antes... Perdonad, el patrocinador que tenía antes el Español, ¿no era de Escopiñas? Sí, Conservas Dani. Eso está muy bien. Vale. Pero yo también cogería personajes públicos del mundo de la música. En plan, Rosalía, gente actual. ¿Sabes? Como para que sean nuestra marca. Yo para mí... Sinceramente...
¿Rosalía, la marca de un equipo profesional de videojuegos? A mí donuts, traérmelos por la mañana. Jefe, a mí donuts, traérmelos por la mañana a las 9, que me gusta entrar a la oficina con un café y una cajita de donuts. Eso es lo único que estoy yo dispuesto a hacer por este grupo de trabajo. Si me das una puta buena idea de trabajo, te voy a traer ese donut. Hasta entonces, tortas te vas a llevar. Perdonar una cosita, es que tengo una urgencia. Apago un momento la cámara, ¿vale? Que es que tengo una urgencia muy urgente. Disculpad, podéis seguir hablando, que no pasa nada, ¿vale? Disculpad, ¿eh? Ahora mismo vengo. Que mi hijo está muy ocupado. Un momento, que tiene un problema. Pero... Madre de Dios, chavales. Madre de Dios. Sí, pero... Qué poca vergüenza. Pero, vergüenza. A ver, por favor. Tú. O sea, esto no es serio. Esto no es nada serio. O sea, yo entré en esta empresa... Me cago en la puta. Esto iba a ser otra cosa y de repente me encuentro con esta gentuza que de verdad es que estoy por irme con la música a otra parte porque... Madre de Dios. El abuelo, el gallumbos y el lloricas. Vale, ya estoy aquí, perdonar, ¿eh? Esto no va bien. ¿Tú cómo te llamas? Perdona, el de los cascos que parece un gaming, un youtuber. ¿Tú quién eres? ¿Cómo te llamas? Rubén. Pues, Rubén, a la puta calle, desconéctate, te acabamos de ver el culo. No. ¿Tú te crees que esto es profesional? ¿Tú qué quieres salir en el APM? Me echan, tío, es que no sabía que me echaban, tío. Qué puta, otro llorica más, me cago en Dios. Bueno, pues nada, adiós. Pero es que... Sabía yo que me tenía que poner a tejer. Javier. Putas mascarillas. Nos vemos, coño. Tío, siento, tío. Me han echado, Javier. Pues cómo no te van a echar. Eres un maricón, coño. Javier, tío, por siempre... fin alguien dice cosas con sentido, coño. Javier, es que me harta de ver tu cara ya, coño. Siempre dándome mal, Javier, tío, ¿qué te he hecho? Eso es lo que tenemos que hacer, limpieza en la empresa. Y tienes razón José Luis. A la calle, Javier, y fuera. A te compras un billete, culo, te vas a New York y desconecta allí ya y déjate ya de tanta tontería. José Luis. Y déjanos la conexión, déjanos ya de tocar las pelotas y vale, la conexión y tómate unos donuts. Yo me voy, pero Javier, de verdad, eres gay. Lo que hiciste el otro día en el lavabo conmigo no era ni medio normal. Díselo a tu mujer, dile la verdad y vive tu realidad, ¿vale? Adiós. Bueno, ahora se destapa que aquí hay dos julandrones en la empresa, pero vaya empresa tenemos, vaya empresa. Qué poca vergüenza, qué falta de moralidad, Mira, como zanja la reunión. A tomar por culos todos despedidos y a tomar por culo todos. Me voy a coser mascarillas, a tomar por culos ya, hombre. Que os den, venga, que os den. Ya, hombre, tío. Bueno, un aplaudiment a lo que ha sigut jo crec que la pitjor actuació de la història en general. Bueno, aviam. Rubén ha fotut 3 papers bestials. Aviam, el Llorica, el tio de 200 anys a l'empresa cagant-se amb tot. Això ha sigut sublime. I a part aquí la càmera. Jo em trec el barret que no tinc. Per mi ha sigut perfecte. Llavors m'ha encantat. Us ha agradat en el moment en què... No us esperàveu, no? En el moment en què jo vaig allà darrere i estic sense pantalons, ojo. No, el teu ha sigut denigrant, però bueno, és el que hi ha. L'altre dia a casa, David, quan pensàvem, hòstia, com podem guanyar seguidors aquest 2021 i tal, i jo et vaig dir, no et baixis els pantalons, i tu aquí, Al final vaig dir... Això no era. M'he de baixar els pantalons. Bueno, doncs acabem el programa d'avui ja, Rubén. Ens quedava pendent, i no m'olvido, de dir-nos què estàs fent actualment en el món de la interpretació. Sé que estàs pujant... I on et podem veure? Exacte, on et podem anar a veure? Doncs mira, podeu veure d'entrada un musical que he fet d'ajudant de direcció i coreografia, que es diu Barcelona 24 hores, que està programat a l'Eixample tot el mes de gener i de febrer. Un musical superfresc que parla de la vida de 4 millennials a Barcelona, amb una música supermaca, la veritat és que és un show molt maco i que està funcionant molt bé. I després a mi com a actor em podreu veure a partir de divendres que ve
a l'Eixample Teatre de Barcelona, estrenant una comèdia meravellosa que es diu La loca comèdia de los 80, Sí. on fem un recorregut pels anys 80. Són 10 esquetxos, 10 escenes, escrits i dirigits pel Borja Rabanal i l'Aránzazu Ruiz, divertidíssims, on el meu company i gran amic Javier Arroyo J, i jo fem 10 personatges diferents i, bueno, passem des de la movida madrilenya, Guàrdies Civils, el Golpe d'Estado, Epi Blas, Michael Knight i Mike Giver, Steve Jobs i Bill Gates, y infinidad de momentazos de los 80, amb una comèdia, ja us dic, super boja i super estripada i que crec que serà molt divertida i que marcarà un punt d'inflexió en les comèdies que s'estan fent fins ara aquí a Barcelona. Esperem que es trenqui també aquest confinament municipal i realment puguem sortir, perquè no, ens comentaves a mi abans de fer el programa que esteu tenint una miqueta de problemes en això, no? Que gent de fora de Barcelona no pot venir a veure-us. Sí, clar. El problema és que hi ha un percentatge molt gran de gent que ve de fora de Barcelona i sobretot en un teatre, per exemple, com és l'Eixample, que té una programació que ja porta molts anys amb aquesta programació. I, clar, són coses que la gent de Barcelona ja les ha vist, perquè hi ha 2 obres que porten anys fent-se aquí, perquè són obres que tenen molt d'èxit. I llavors, bueno, tenim una miqueta l'esperança que mentre no s'obri així, doncs el llançar aquesta estrena de la loca comèdia de los 80 pues serà una mica reclam per la gent de Barcelona, que ja ha vist tot el que es fa a l'Eixample Teatre, doncs poder venir a gaudir d'un nou espectacle. Però sí, la cosa està complicada i jo faig una crida a tothom el que pot desplaçar-se, en aquest cas a la gent de Barcelona, que vinguin al teatre, que és un lloc super segur, que la cultura és segura, que hi ha molt de control, gel a tot arreu, es desinfecta al teatre, tothom va amb la seva mascareta, la gent surt en ordre quan s'acaba la funció, vull dir, es prenen unes mesures super estrictes i està demostradíssim que no hi ha contagis al teatre. S'ha de reivindicar que la cultura, l'esport, no s'ha de tancar perquè són coses necessàries per tothom i no altres coses que sí que estan obertes i ens estan tallant de moltes coses, ens estan privant de moltes coses necessàries. I que és segura, i que és necessària, i que és segura, i que a més és la nostra feina, saps? I portem, jo imagina't, jo vaig deixar, no vaig poder estrenar Pecats imperdonables, una comèdia que estrenàvem al Borràs al març, i des de llavors no m'he pujat a l'escenari. O sigui, vull dir, no hem pogut cobrar un duro perquè no hem pogut treballar. Llavors necessitem treballar nosaltres també. No ens descartis, Rubén, que vinguem els 3 a veure la de groc, per tocar, perquè te'n recordis, mira aquells 3 imbècils. Hòstia, si són els coneguts, saps? Aquesta vegada surto un personatge que va vestit de groc, o sigui que em fareu... Llavors, val. El tema, que és això de la loca dels 80, per ells que són jovenets, potser no, però molts dels temes que tu has dit, jo els he viscut, llavors no em descartis. Ja intentaré fer veure o recordar-te que jo era el xavalet passat dels coneguts, val? Apareix molt guai perquè la gent dels 80 se sentirà molt identificada, però la gent que no ho hagi viscut, vull dir, les escenes són comèdia pura i entraran dintre de la història superbé, i a part és supereducatiu perquè entre les transicions d'una escena o altra són uns vídeos curts que amb una veu de luxe, que és el nostre amic i company Roger Pera, que explica cada any una mica el que va passar i introdueix l'escena amb dades i amb imatges reals de cada any. Molt recomanable, hòstia. Perfecte. Sincerament, i parlo des del cor, des de la sinceritat, jo he anat a veure el Robert Juste fer un musical i és divertit. A mi em costa molt riure, la veritat, o sigui, em costa descollonar-me, i l'he vist i m'he rigut molt i ho he disfrutat molt, ho he gaudit molt, m'he emocionat. Us ho recomano 100% que aneu a veure musicals i us ho recomano 120% que aneu a veure el Rubén, de veritat us ho dic. Rubén, després de fer-te la pilota sincera, moltes gràcies per venir. A vosaltres, ha estat un plaer. Escolta, hòstia, ens ho hem passat molt bé, fem el comiat clàssic. Jo dic, nosaltres som els coneguts,
i vosaltres dieu, i vosaltres sou collonuts, i aleshores ja tanquem programa i ens anem a dormir en aquest diumenge. D'acord? Ho teniu captat? Tu has de dir... I si no, improvisarem. La sincronització que tenim, per dir-ho, Aviam. a veure. és patètica, però bueno. Moltes gràcies a tots els que heu estat, gràcies per la vostra participació. Ens veiem el diumenge que ve. Recordeu que nosaltres som els coneguts. I vosaltres sou... Collonuts. Collonuts. Moltes gràcies. Adéu.